Tant si ets mestre, com si ets interina, funcionari o substitut, tant si ets professora o directora de secundària o de primària, com si treballes amb els més petits, com si ets mare o pare, com avi o universitària, com si ets alumne d'una escola bressol. Si ets qualsevol de nosaltres, t'interessa l'estat de l'ensenyament, la qualitat de l'ensenyament, l'acomiadament encobert dels seus docents, les 133 aules menys pel proper curs, el tancament de 91 aules de P3 i 42 de l'ESO. T'interessa saber que no es cobriran les baixes abans de 15 dies i que ells i les alumnes no gaudiran d'un professor o professora substituta. Que el 38% de les classes estarà per sobre dels 30 alumnes. Que el proper curs 1.480 mestres i professores es jubilaran i aquestes places no es cobriran. Ara més que mai necessitem a tota la comunitat educativa. Que no t'enganyin, el proper curs tindrem de tot menys normalitat. Ara més que mai necessitem ser nosaltres. Vine a fer pinya contra l'acomiadament de docents, contra les retallades i el desmantellament de l'ensenyament públic. El proper 29 i 31 d'agost vine amb nosaltres al Departament d'Ensenyament. 10.000 milions, tete, són 10.000 milions. Més fies. Són mini tres, mini sols, mini tres, macro, break, mani, sas, palo al sol, cos, milions, fora de si és. Holocausto, caníbal, palo, olivas, amoros, arco. Màxim un respecte. Els col·lectius de construcció. No. La retallada en educació. Es canvi, el modus operandi, ara es vamos tirandi, que es gerundi. Hola, benvinguts a l'espai de l'entrevista d'aquesta setmana del Contrainfos. Avui tenim a la Eli i el Daniel, que són membres de l'Assemblea d'Interins i Substituts i de la Coordinadora d'Interzones de Catalunya, del professorat interí. Són dues experiències de lluita basades en l'autoorganització dels propis treballadors i treballadores. Han vingut avui a explicar-nos una mica quin és l'estat actual de la lluita que estan portant a terme degut a les retallades efectuades pel govern de l'Artur Mas. Ella és la Eli i ell el Daniel. Hem vist un vídeo abans que comencés l'entrevista que havien fet ells i una mica en el vídeo s'explicava la problemàtica, però bueno, expliqueu-nos una mica la problemàtica que hem vist en el vídeo i com està el tema. Bé, bàsicament consisteix en una problemàtica de caire laboral que afecta els docents, però que de retruc afecta a l'estat de l'ensenyament i de la qualitat de l'ensenyament públic. A nivell, bueno, el que ha volgut fer la conselleria és una reducció de la plantilla i ho ha fet amb dos mecanismes. Un, incrementant els alumnes que hi ha a cada aula, incrementant les ràtios a tots els nivells educatius, de manera que a les escoles d'infantil i a primària es passa de 25 a 27 alumnes, o a l'ensenyament secundari es passa de 30 alumnes per classe a 35 alumnes per classe, al batxillerat de 35 a 40 i a la formació professional també passen de 30 a 35. En alguns casos, a més, ja tenim constància de que s'estan sobre... Sí, hi ha més alumnes dels 35 permesos per la ràtio en alguns centres. S'està passant la ràtio en alguns centres. A veure, això és una mesura de retallar el personal docent. Una altra mesura de retallar el personal docent és incrementant les hores lectives del professorat i les hores de dedicació en el centre. La no cobertura de 1.400 persones que s'han jubilat aquest any i que la conselleria ha decidit no contractar, i de manera que recaigui sobre l'actual plantilla la responsabilitat d'educar i de formar amb un increment d'alumnes que aquest any ha tingut Catalunya en un 30.000% alumnes, 30.000 alumnes en tots els nivells educatius. Bé, això s'ha concretat també en una altra mesura que afecta el personal interí i substitut, de contractar parcialment aquesta gent, no per les hores que haurien d'estar contractades si fent una substitució normal, sinó per menys hores i també menys salari.
Així, d'aquesta manera, les contractacions d'aquest any del personal substitut han estat per sota del 100%, és a dir, jornades de 92%, jornades de mitja jornada o menys de mitja jornada o terços de jornada, bueno, de manera que s'atendrà molt precàriament a les aules a tots els alumnes i totes les necessitats que tenim. Una altra de les mesures és no cobrir les substitucions sinó passant 10 dies a la persona que està de baixa, no es cobriran. La gent no tindrà un professor especialitzat, els alumnes, i hauran de cobrir-los amb professors que hi hagi pel centre o amb la direcció, haurà d'anar a atendre aquests alumnes durant 10 dies, que serà la màxim permès. Sí, bé, doncs diguéssim que jo afegiria també, no?, que l'educació pública porta molts anys en un procés de destrucció i, evidentment, en els últims anys amb el govern neoliberal d'Artur Mas doncs, encara s'està agreujant molt més, no?, aquesta situació. A més de la precarietat laboral, que també implica una precarietat de la qualitat educativa, també cal afegir doncs, les dades, altres dades econòmiques, no?, com són l'increment de l'IVA al 21%, es va fer un estudi fa poc, fa un o dos mesos, que era a nivell estatal, que deien que amb aquest augment de material escolar al 21%, una de cada tres famílies no podrien assumir aquestes despeses, no? D'altra banda, també hi ha el tema d'escalfar el menjar, no?, que ara s'obligarà a les famílies que vulguin que els seus fills escalfin el menjar a pagar 3 euros, o sigui, 3 euros per escalfar el menjar. Això implicarà, evidentment, moltes famílies baixar la qualitat de l'alimentació i per no parlar que moltes famílies depenien d'aquest menjar a les escoles per poder donar una mínima alimentació als seus fills, perquè moltes famílies no tenen recursos i depenien d'això. Esclar, pujar això de ser gratis, que era gratuït, a 3 euros, doncs implicarà un atac, diguéssim, a un dret social, un dret humà fonamental, que és el dret a alimentar-se, no? Després també hi ha la pujada de taxes a cicles formatius, que fins ara doncs, eren gratuïts i ara s'ha pujat fins a 360 euros, això sense comptar el que costa el material, i la pujada de taxes de la matrícula universitària un 50%. No? Aleshores, clar, tota una sèrie de dades que s'afegeixen també a les dades que explicava l'Eli, que, bueno, que el que fan és agreujar i és atacar tot el sistema educatiu públic i, diguéssim, impedir doncs, que hi hagi una igualtat d'oportunitats, que és el que hauria de garantir l'educació pública. I, en definitiva, el que volen és crear com un apartheid educatiu, volen convertir l'educació pública en una educació assistencial, que no garanteixi l'igualtat d'oportunitats, tot al contrari, que garanteixi la desigualtat d'oportunitats, afavorint les classes riques. No? Vale. Per començar una mica també, d'on surt l'Assemblea d'Interins i la Coordinadora d'Interzones? Sí, la Coordinadora d'Interzones va sorgir aproximadament el mes de març, va ser un procés autoorganitzat, va sorgir concretament al Prat de Llobregat i aleshores a partir d'allà es van estenent a diferents zones. Va sorgir, diguem, per una mica buscar doncs, l'autoorganització del professorat i que el professorat pogués participar en la decisió de les accions contra les retallades. Aleshores, en aquest procés es va decidir fer una enquesta a totes les zones, al màxim de zones que poguessin contactar. En aquesta enquesta es demanava quina opinió tenia el professorat respecte a la forma de lluita, no? Des de la vaga indefinida, el boicot a posar notes al Saga, a les colònies, etc. Aleshores, es va fer aquesta enquesta finalment a més de 150 centres amb una plantilla de 3.500 professors. A partir d'aquí es va convocar la vaga del primer dia de classe, la vaga del 26 i 27, que era una vaga indefinida i discontínua, i doncs, amb aquest procés, amb aquesta acció, doncs, el que s'ha aconseguit és consolidar les zones, no? I estem en aquest procés de consolidar les zones i l'autoorganització. L'Assemblea d'Interins sorgeix dins del marc de l'Assemblea Groga, que és l'Assemblea Groga, agrupa a tota la comunitat educativa de Barcelona, hi ha AMPAs, hi ha sindicats d'estudiants, hi ha sindicats de treballadors, de docents, i tota la gent interessada a nivell individual per defensar l'educació pública en aquest país.
Aleshores, en el marc de l'Assemblea Groga sorgeix l'Assemblea d'Interins i Substituts perquè és el col·lectiu que rep la màxima clatellada, diríem, amb els decrets de res del mes de maig-juny de la Conselleria que limitava les plantilles i que proponia aquesta retallada de personal docent. Aleshores, clar, en vista d'això, que ens veiem que no tindríem feina a aquest curs, es va sorgir l'Assemblea de Treballadors Interins i Substituts per mobilitzar i radicalitzar una mica i mantenir el col·lectiu mobilitzat durant tot aquest curs. I això sí com es van fer encartellades a l'estiu, s'han fet accions al mes d'agost, s'han convocat assemblees d'interins i substituts i s'està, bueno, dins d'aquest marc estem intentant portar a terme la lluita i coordinar el màxim de gent en aquesta situació, que està en aquesta situació. Vale, per què penseu que la lluita ha de ser al marge dels sindicats? Bé, nosaltres el que pensem és que la realitat i les necessitats dels centres educatius i de la realitat del professorat, com està enfadat, com li estan afectant aquest descens, bueno, aquesta pujada de feina i descens del salari, per exemple, això ho hem de parlar en els claustres, que és l'òrgan del professorat que es reuneix per discutir tant temes pedagògics com temes que li afecten laboralment. Aleshores, els claustres que saben aquesta realitat han de poder expressar a través de gent que està implicada o gent que vulgui anar a les zones on es reuneixen els centres educatius d'un barri o d'una població, ells han de poder tenir una veu i expressar aquest malestar, siguin d'un sindicat o no siguin d'un sindicat. Aleshores, portem molts anys que els sindicats també estan convidats a les zones i els sindicats venen a les zones, però portem molts anys que els treballadors no es creuen, donades les convocatòries que han fet, que no consulten a la gent, ni parlen ni els diuen quina opinió teniu d'aquesta mobilització, com ho farem, quina situació et trobes. Com que no es consulta la gent, hi ha un descrèdit molt gran dels sindicats. Aleshores, ens està costant molt moure els claustres i dir-li que sí que és possible aturar això, que el que necessitem és que treballin, que vinguin, que es mobilitzin, una mica al marge d'aquestes propostes sindicals que surten com uns bolets durant l'any, que nosaltres seguim o no seguim, però ningú ens diu com ha anat el procés, quina ha estat la negociació que s'ha seguit amb la conselleria, ningú ens informa de res, només ens informen que tal dia convoquen una mobilització. Bé, això no ens interessa com a docents, perquè a ells mateixos, o sigui, a la representació sindical legal, la consellera se la passa pel forro. O sigui, ells mateixos van a les meses de negociació i no poden fer res. Veuen passar proposta rere proposta, retallada rere retallada, sense poder fer res. Per tant, no és un... O sigui, ells estan convidats a les zones que vinguin, que participin, que impulsin les lluites amb els treballadors, que realment estem patint la situació de descontent i de gravi. Vull dir, és així. Vale. Valoreu una mica les mobilitzacions d'aquest passat mes de setembre. Van haver-hi un parell de vagues a l'inici de curs, no? I dos més el 25-26. Quina valoració en feu com a coordinadora? Doncs, a veure, diguéssim que el seguiment d'aquestes vagues no va ser l'esperat, però la valoració global és d'èxit absolut. Per què? Perquè aquestes vagues han servit, diguéssim, per solidificar, per fer més sòlides l'autoorganització i la relació entre les zones, d'una banda, i d'altra banda, també va servir per donar una resposta contundent a totes les retallades que hi havia hagut durant l'any, especialment durant el mes de juliol. Perquè és molt contundent la vaga que s'ha fet, perquè mai en la història de la Generalitat s'havia fet una vaga a l'inici de curs. La dinàmica general de les protestes, general, en la història de la democràcia, sempre havia estat de retallades durant l'any i després arriba la tardor, arrenquem motors i fins la primavera es convoca una vaga com un bolet, com deia ella, i ja està, i tornem a l'estiu i tal. Aquest any hem parat, hem dit prou. O sigui, havíem de fer una resposta contundent i l'hem fet el mes de setembre convocant una vaga indefinida i discontínua. El seguiment ha estat el que ha estat, però també el moviment autoorganitzatiu està creixent moltíssim, no només en el sector d'educació, també hi ha un context social d'augment de la tensió social, no? Però això són bones notícies, això són bones notícies. Vale. Com encareu aquest curs, llavors, donat els inicis? Doncs ara, a veure, estem en procés de consolidar les zones. A Barcelona, per exemple, és una ciutat on existeixen algunes zones o arrel d'aquestes convocatòries de vaga s'han impulsat i estan treballant gent a títol individual, però que cal expandir més, perquè hi ha barris
on les zones no són representatives, on encara no funcionen, i nosaltres estem per consolidar aquest moviment, tornar a parlar, a discutir en els claustres, que les zones es facin fortes i que elles mateixes proposin mobilitzacions de cara a tot el curs. En principi, nosaltres tenim la intenció de plantejar un calendari de mobilitzacions a llarg termini, de 6 mesos, 8 mesos, això ara es decidirà demà en una assemblea, i que siguin mobilitzacions en aquesta línia més, bueno, més, una mica més radicalitzades de les que hi havia hagut. Ja veurà què sortirà, però sobretot el treball de la zona, de fer forta la zona, perquè és la manera que hem trobat de saltar-nos una mica la dinàmica sindical tradicional que portàvem. I amb el context que deia el Dani de més tensió social, sentiu que hi hagi suport social cap a la lluita dels docents interins o de l'ensenyament en general? Sí, és a dir, de fet, durant aquest procés d'autoorganització, nosaltres hem corregut per tots els llocs on hem pogut, no? Des dels barris, les assemblees de barris de Barcelona, passant també per la Sanitat 15M, hem agafat suports de molts col·lectius, de moltes organitzacions, entre els quals també hi ha la CUP, hi ha la CNT, hi ha Revolta Global, hi ha moltíssims col·lectius que han recolzat la vaga i han recolzat aquesta autoorganització i aquesta defensa de l'ensenyament públic, perquè és una cosa vital, s'han adonat que és una cosa vital per al futur de la nostra societat i per aquesta lluita, no? I per tant, en aquest aspecte, doncs, nosaltres estem contents i estem satisfets i encarem aquest curs amb un suport de base molt més fort que qualsevol altre any. Jo crec que mai s'havia donat aquest suport de base tan important, no? I d'altra banda, també, el tema dels pares i les mares, que el trobem fonamental. La Federació d'Ampas de Santa Coloma sencera va recolzar la vaga i a poc també, a través de l'Assemblea Groga, que s'està organitzant també en barris, a Gràcia, a Nou Barris, a les Corts, s'està començant a organitzar, els pares i les mares també estan agafant aquest procés d'autoorganització. També estan intentant sortir del control per part d'alguns sindicats i estan agafant una mica les regnes de la seva responsabilitat per agafar aquesta lluita, no? Que hem d'agafar tots, en tots els sectors, perquè si no, aquí no tenim res a pelar. Si no ens autoorganitzem i agafem nosaltres la lluita, no. És que lligat a això una mica, quin procés de confluències creieu que s'haurien de donar per tal de que la vostra lluita i alhora les altres fessin un salt qualitatiu? A veure, això dependrà també del context que tenim i de l'evolució que faci cada sector. Per exemple, en el tema de la sanitat, en el tema de la funció pública en general, en els temes més de la gent, els treballadors més del sector social, no? De les residències de malalts mentals, per exemple, no ho sé, no? Cadascú té el seu procés. Bueno, i hem de mirar de confluir. Ara estem en un temps que hem de mirar d'anar una. No sé si serem capaços de fer-ho i de gestionar-ho, no sé. Hi ha hagut intents, o estan havent intents de parlar, de coordinar-nos, no? L'assemblea d'aturats, l'assemblea de suport mutu, vinga, anem tots units, o no? L'assemblea TMB que va convocar unes vagues just en els mateixos dies que nosaltres estàvem. O sigui, hi ha intents, hi ha guinyos, hi ha cops a l'esquena de vinga, va, hem de sumar-ho tot. No acabem de donar el pas, és la meva percepció, no acabem de donar el pas. Sí que tenim la intenció, perquè és una lluita de tots. La veritat és que no és només de l'ensenyament, no és només de la sanitat, no són aquests dos sectors afectats, són totes les classes populars i haurem de respondre. Vull dir, demà seran els pensionistes, demà passat seran els aturats i no ho sé, ara hem de confluir, sí, és una proposta que... Vale, i una mica per acabar l'entrevista, què penseu del procés de transició nacional engegat per l'Artur Mas? Bueno, jo puc donar opinió personal. Sí, l'opinió personal. Doncs, a veure, jo en primer lloc posaria en dubte, no? O sigui que com un partit polític que no ha donat mai recolzament a la independència, ara de cop i volta faci aquest paper una mica ambigu, no? En relació a aquest tema, no? Després, d'altra banda, canalitzar, o sigui, la independència ha d'anar lligada a un projecte polític, no? Aquesta independència que proposa l'Artur Mas és una independència de caràcter neoliberal. Aleshores, davant d'aquesta proposta d'independència de caràcter neoliberal, jo la meva posició és d'absolutament, vull dir, estar en contra, no? Rebutjar-la. És a dir, aquest procés electoral que ha engegat simplement serveix per consolidar-se en el poder, per consolidar també el poder de les grans empreses i d'aquest model econòmic que ens està matxacant. Per tant, això no vol dir que hem d'estigmatitzar el projecte de la independència. Està clar que hi ha una independència des de l'esquerra independentista, que ja també va tenir, també es va manifestar, a l'11 de setembre també es va manifestar, no? Però sí que s'ha de valorar, en el cas del projecte de l'Artur Mas, penso jo, és a dir, el context en el qual vol col·locar aquesta independència, no? Si és un context capitalista, doncs jo
I quins interessos defensa, sí. Perquè ell vol, això, bueno, sí, engega tot aquest malestar que hi ha social, de, en part també per les conseqüències de la crisi econòmica, que, han, bueno, que no ha estat per culpa dels treballadors precisament, sinó per culpa d'una gent que ha especulat i que s'ha volgut enriquir en dos dies i que la banca ha fallida i ho hem de pagar tots, o sigui, en aquest context, recull aquest malestar, un sentiment independentista que penso que sí que existeix i el canalitza cap als interessos seus de classe, que és seguir matxacant a les classes populars. Home, no, aquest no és el meu projecte personalment. Ara bé, sí que hem de saber nosaltres també estructurar com a moviment popular, plantar cara, d'alguna manera, no sé en quina forma, si una forma de representació parlamentària és útil o no, si unes formes de consolidar les assemblees o consolidar un sindicat fort, per exemple, no ho sé. No sé de quina manera les classes populars, l'esquerra independentista, ha de plantar cara a aquest projecte, perquè és un projecte dur i que servirà per sotmetre més a les classes populars. I això és el que la independència ha d'anar lligada a un procés de revolució social i de canvi de model econòmic. Si no és així, jo aquesta independència, perquè mani la caixa, però no, o sigui, no la volem, clar. Vale. Bueno, pues un bon final. Però això, a veure, això és la nostra opinió personal. Clar, ja, no us he preguntat ningú. A vosaltres. Bueno. Sí. Vale, pues una mica amb aquest comentari ja ho deixaríem aquí per aquesta setmana. Gràcies i a reveure. Salut. Salut per vosaltres també. Molt bé, gràcies.